Moltes gràcies per estar aquí i per donar-me la possibilitat d'explicar una mica el que són dos paranys, el que és la innovació i l'emprenedoria, almenys des del punt de vista d'una empresa o de l'experiència que he tingut amb una empresa en els 30 anys que he treballat amb ella. Hi ha una cosa que és comuna, i li diria al Xavier, que ara no el veig, però segur que està per aquí, que s'assembla molt al que és el meu cap. Al començament, quan va dir-me que volia que fes aquesta presentació, em va dir que era una cosa d'uns 20 minuts, amb 10 minuts de preguntes, després que són 15 minuts en 5 punts i ara són 10 minuts. Benvinguts a l'empresa privada, sembla el meu cap, quan truca al matí, diu una cosa, allò és or. A la tarda ja és plata i a la nit me mata. Doncs semblant amb aquesta part, intentaré en 10 minuts explicar-los una mica el que és. El meu cap funciona des del punt de vista enginyeril. Soc enginyer per educació i, per tant, quan me diuen una cosa intento matrificar-la. I la primera part que se'm va ocórrer diu què és l'emprenedoria. Bueno, l'emprenedoria és una cosa senzilla, composta d'elements complicats. El que es necessita per l'emprenedoria és generar valor. I generar valor per una societat, per una persona. En aquesta societat capitalista que mirem és una part que ens toca la butxaca i que es diu diners. Llavors, tal com ho he entès, és una part d'innovació, sumatori d'una part que ve de l'experiència al quadrat, perquè és més important que la innovació, encara que jo em dediqui a la part d'innovació, tot això multiplicat per el factor de coneixement financer. És a dir, si no teniu idea de finances, no us dediqueu a l'emprenedoria, perquè el factor zero, qualsevol bona idea que tingueu, l'elimina. La segona part és que pots tindre molt bona idea, si no tens experiència et costarà molt encara que tinguis molts diners per fer-ho. I l'experiència, definida aquí tal qual, no és els anys que has treballat amb una feina, sinó els anys que has tardat per aprendre la feina. Tu pots aprendre una feina en un any, estar cotitzant 24 anys i dius que tens 25 anys d'experiència. Això és mentida. Tens un any d'experiència. Si tens 5 feines en aquests 25 anys, potser tens 20 anys d'experiència. O 15, depenent de la complexa que siguin. Per tant, l'emprenedoria és una cosa complexa i cada un d'aquests elements són funcions, són variables. El que vol dir que la complexitat és més interna que no pas la simplicitat que hi ha aquí. De la part d'experiència no en parlo, és una presentació que tinc feta, que hem parlat amb la gent de SADA que algun dia podré fer aquí a Barcelona. La part d'innovació és una simplificació d'una altra que us faré ara. I la part financera és una part que faig per la meva empresa interna i que no faré externament. Per tant, els punts en el que me dedicaré a mirar és adaptar-se a l'entorn local, crear memòria col·lectiva, provocar canvis i retroalimentar-los. Aquí la paraula retroalimentar-los no està ben feta. La paraula original era neuroalimentar-los. Les neurones són molt intel·ligents. A mesura que les fas servir, es fan més fortes. Quan no les fas servir, desapareixen, marxen, no es serveix aquella part. Per tant, els canvis els tens que neuroalimentar, no retroalimentar. La part d'atencionar la gestió és una part de matrificar i no quantificar. Jo puc quantificar moltes coses. Matrificar me suposa saber on vull arribar. I la part última, que potser a molta gent relacionada amb els governs no els agrada, és que tens que ser apàtrida en la part de regulacions. Si t'apreten molt amb un costat, tens que tindre rodes per marxar cap a un altre. El metamorfisme a l'entorn és una part que de vegades costa entendre, però els que estan al voltant, quan tu entres en un negoci o en una emprenedoria i tens una idea, saben més que tu. El millor que pots tindre és una mica d'humilitat i respecte. La part d'agilitat i rapidesa no s'agafa perquè jo sigui ràpid i vulgui fer coses de pressa, s'agafa perquè sé copiar. Algunes persones ho diuen de forma diferent, es diria desestructuració en termes cuiners. Però de totes formes això vol dir que tens que saber trencar les coses, identificar els elements claus i tornar-los a muntar d'una forma diferent perquè sigui més efectiu que del que has agafat. Si no ho saps fer, no saps copiar. En tot cas, sabràs clonar o sabràs imitar, però el nivell de copiar és més alt. La paraula copiar està mal... no s'accepta, no? Tenim una espècie de reticència a acceptar paraules tal com sols, però copiar vol dir saber entendre unes coses. Tens que ser capaç de canviar de lliga i redimensionar.
Quan vaig començar la meva empresa fa 30 anys, fa 25 anys, em van donar el primer projecte, era un negoci d'uns 33, 34 milions de dòlars, perdia 3 milions de dòlars, a veure què saps fer. Avui tinc un negoci de 8.000 milions de dòlars, semblantes coses, sé fer més o menys el mateix, el que passa que practico una mica més. Tens que canviar de lliga, perquè si no, no podries fer més enllà del que fas quan vas començar o quan vas fer una cosa per primera vegada. I què vol dir canviar de lliga? Canviar de lliga vol dir canviar d'actors. És a dir, ho fico en canviar de lliga perquè era una paraula traduïda al català que podeu entendre del que era el concepte anglès, però el que volia dir, i ficat en termes del Barça, és que hi ha èpoques que es tenen uns equips per fer unes coses. Si et mantens el mateix equip 10 anys més, tens un grup de persones molt més velles, incapaces de fer moltes coses i que no et donaran els rendiments que tenien que donar. Per tant, quan canvies de lliga, tens que canviar d'actors. A vegades costa perquè resulta que has treballat molt amb unes persones. Aquestes persones les tens que canviar si ets una persona innovadora. I canviar-les vol dir col·locar-les en un altre departament, enviar-les en una altra companyia, fer-los alguna cosa. Però tens que canviar. No segueixes mai amb els mateixos equips al llarg de la vida. Si ho segueixes, saps on podràs arribar perquè la trajectòria és projectada. Tens que dimensionar el cas que ha ficat abans en Joan, era evident, 100 milions de dòlars el primer de codificació del genoma, menys de 1.000 la següent generació. Si jo monto una estructura amb més de 100 milions estructural per fer una feina que algú pot fer ara en 1.000, acabaré malament, no puc arribar-hi. Interconnectar innovació externa o innovació oberta. La gent diu innovació oberta, la paraula tindria que ser innovació externa. Jo li dono un repte a algú perquè me'l faci. Jo no li dono una feina perquè me la facin. La feina la saben fer molts, llavors el que tens és una lluita de preus. Qui me la fa més barata? Perquè tots me la faran. La feina que no sé fer, que no puc fer, que no arribo, que no tinc capacitat, la tens que passar perquè els altres innovin. Això és innovació oberta i tens que obrir els llibres, cosa que moltes empreses no saben fer. La part de crear memòria col·lectiva és una part important en la nova generació i els que contracteu ara se'n doneu compte. La gent té més mobilitat ara de la que tenia abans. Per tant, la lealtat és un factor que no diria que va en decadència, però sí que és més de canvi. Si jo tinc amb una persona la formo durant els primers 5 anys de la meva empresa i acabat decideix marxar, jo he perdut una part molt important del meu coneixement. El que tinc que fer és integrar tot aquest coneixement d'una forma intangible dins de la meva organització. Aquesta forma intangible ve per diferents motius, aquí m'allargaria massa, però una part que segueix després els fluxos dinàmics de coneixement pre- i post-temporal vol dir que integro persones amb experiència i persones que m'avenen de la universitat amb uns coneixements que puguin millorar els coneixements de la gent de l'experiència que no van a la universitat a agafar-los. Amb la qual estic a l'última. Si jo em tanco en la part d'innovació només amb el meu grup i no incorporo contínuament el que és els fluxos externs, això es deteriora. Si incorporo molts fluxos externs i se'n van, això es dilueix. El balanç és el que tenim que fer cada un per la part d'innovació per mantenir el flaire. I afavorir l'alt potencial i no la socialització dels recursos és dir i saber dir sí i no. Si tinc un pressupost de 10 milions, tinc 10 projectes, el que fa per tots no funciona. No puc donar 1 milió a cada un dels projectes. Tinc que decidir quins s'emportaran 4 o 5 i quins s'emportaran menys d'un. I si no sóc capaç de fer això, difícilment mouré tota la innovació que pugui tenir la meva cartera de projectes a la mateixa velocitat. L'èxit dels que jo decideixi i siguin exitosos darrere són els que me retroalimentaran els que tinc jo a la part de baix de la llista. Si no escolleixo bé els que estan al capdamunt, aquests de capdavall se moriran igual, o sigui que no cal donar-los moltes coses. El que tinc que fer és permanència a la llarg del temps, no només una part. I a vegades que quan parlo amb gent em diu és que tinc un problema amb l'empresa, vaig veure moltes vegades amb molta gent, tinc un problema amb l'empresa, necessitaria innovació. Es pensa que la innovació, i aquí suposo que hi deu haver alguns altres metges, és una malaltia aguda, és un constipat, és una grip. La innovació no és una malaltia aguda, és una malaltia crònica. Si no hi ha una
píldora o una aspirina per la innovació. Hi ha un tractament per la innovació. Tens que seguir i fer-lo. Llavors, aquesta és una part que va lligada al saber quins símptomes tens que anar agafant. Manegar projectes i no carreres professionals és una part que va lligada també a enamorar-se dels productes envers de la rentabilitat dels productes. La part de la innovació, com he dit abans, només es manté si tens una part que gestiona el que tens darrere en el que és tot el programa o el paquet de projectes futurs que puguis tenir. Per tant, el que tens que tenir també és una idea clara de quin estat està cada un dels projectes. Normalment la gent es pensa que, si no està molt ficats en el tema d'innovació, es pensa que tens un innovador, una persona de laboratori, una persona que pugui dedicar-se a la investigació, bata blanca sempre, tens-la ficada en un lloc que pot fer qualsevol cosa. Qualsevol persona és futbolista, però n'hi ha uns que juguen de porters, n'hi ha d'altres que juguen de defenses, uns que juguen de mitjos i uns que són davanters. A la investigació passa el mateix. Els projectes no els pots donar tots amb una persona, amb un grup o amb una part, perquè tens la cadència de fer-ho així. Tens que saber seleccionar amb els perfils de cada un d'ells i col·locar-los en cada moment. I tens que saber dir-los que avui no treballen d'això, però treballen en una altra cosa. Aquestes pautes no són pautes del passat, són del present, del futur, són pautes contínues. Per tant, seguiré parlant d'aquestes d'aquesta manera. La part de self-healing organization o adaptabilitat organitzativa és una mica difícil. És una part que necessita sempre lligada amb el que estàvem dient abans respecte a el que és els fluxos de gent. Tens que muntar una organització que si perds el 10% o el 15% segueixi funcionant sense cap mena de problema. Si ho pots fer i no li passa res, estàs sobredimensionat moltes vegades. Per tant, diria que envers d'un 15% intenta treure un 30% de tota l'estructura. Quan no puguis arribar més, intenta que jo es mantingui sol, per si sol, i que cada un d'ells siguin capaços d'integrar-se i fer les coses que fan els altres sense duplicitats. Una cosa curiosa, i aquí és una part molt genèrica, que potser tindria que matisar, però quan dones un projecte a un grup majoritàriament de noies, tenen tendència a col·laborar al projecte, se coordinen els projectes. Quan el dones amb un grup d'homes, tenen tendència a segmentar o a separar els projectes. O sigui, fixa't d'una altra manera, 5 persones treballen en un projecte i tens que agafar i ficar-los en 5 fases. Moltes vegades els grups s'agafen i treballen entre ells en més d'una d'aquestes fases. Quan tens un grup totalment separat de masculí, el que fa és segregar aquestes fases, cada un treballa en la seva i al final s'ajunten. Ni una ni l'altra és correcta. La combinació de les dues és la millor. Però això també teniu que mirar-lo una mica amb com s'evolucionarà en el futur, perquè cada vegada més i més s'incorporen més noies, que és molt bo, dins del món de les estructures laborals. I aquesta diversitat es té de mantenir diversa. Tens que tindre una discriminació positiva cap a les noies quan són poques i una discriminació positiva cap als nois quan són menys. El balanç és important. La diversificació cultural, ètnica i social no la tinc que comunicar, ja ho ha fet el president abans, això és un avantatge, una forma de pensar diferent i una estructuració també molt diferent. Estirar els límits, vaig de pressa ara, mantenir-se alleugerat d'estructura, alleugerament de l'estructura innovativa o d'innovació és important per el que us hem dit abans també en el tema del genoma. O sigui, no tindràs mai els mateixos beneficis al llarg dels anys i tens que adequar-te amb aquests beneficis. Llavors, una part de la innovació no és exenta el que li passa a l'empresa, no és exenta el que hauria de fer, sinó ser contínuament o ha de ser capaç de tensionar-se contínuament a treballar i fer el que fa en tot moment. Reducció de costos, conformabilitat de productes a la dinàmica de mercat i gestió d'espurnes són tres conceptes que sempre es tindrem en innovació. Reducció de costos, si vols mantenir-te. La part de conformabilitat dels productes a les necessitats del mercat és l'evolució normal. O sigui, no són revolucions de productes, són evolucions de producte, evolucions de serveis, evolucions del que vulgueu a la vostra empresa o la innovació que sigui. I la part de gestió d'espurnes és el que salta de tant en tant i tens que ser capaç d'agafar-lo. El temps de vida mitja, si heu tingut un foc a terra i veu ja una espurna, és poc.
i té de tindre un tipus de fusta que estigui més o menys mida, perquè la pressió dintre de cada una de les cèl·lules de la fusta o de la lignina salti i llavors s'encengui. No? Té de tindre una sèrie de paranys que siguin semblants. Això és el mateix. O sigui, quan salta no l'agafes i no saps aprofitar-la, no tindràs el foc, no tindràs la capacitat de fer-ho. I això la gestió es té de fer a través del que és l'organització i l'organització té de evolucionar així també en el futur. L'última és apàtida amb les regulacions. Aquí no hi ha gaire més que explicar. És les que tenen que ser competitives perquè siguin properes a la innovació, té que ser les organitzacions estatals, governamentals, de països, de continents, les que vulguem ficar nosaltres, tenen que ser competitives perquè les persones que siguin innovadores i emprenedores puguin sentir-se a gust dins on estan i no tinguin que buscar llocs més competitius fora d'ells. Són llocs molt competitius quan tinguin possibilitat de fer patents en un altre lloc que no tinguin tants entrebancs com els que tinc aquí, o en un altre lloc, no, em refereixo aquí no com un lloc físic, sinó com a un lloc virtual on pugui situar-ho en cap moment. També podrien ser-lo una part del que són regulacions en quant a productes que tingui que passar per una sèrie de tamissos. Quan més complexes siguin, més possibilitats tinc que aquests tamissos ja els pugui saltar fent en un altre lloc i importar el producte final. I hi ha també una disciplina de col·laboració institucional contínua. És a dir, jo no trenc decisions sense haver comunicat i parlat i tingut una entesa amb els governants o les institucions que regulen o cadascuna de les que són les diferents comissions que fan una normalització en un lloc concret de lo que és la vida de tots els productes que podem tenir. I aquí acabo. Aquestes són gairebé els paranys que crec que seran en el futur. Ho dic que seran en el futur perquè durant els últims 30 anys he vist que també són en el passat. Per tant, no crec que vagin que canviaran molt. Si més no, el que he dit al començament, seran més ràpids. El dels 30, 20, 10 minuts, jo crec que seran encara menys la propera vegada. Em diran 5 minuts i acaba. I us ensenyaré la foto. Moltes gràcies. Thank you.